Estàs gravant, amor meu? Estàs gravant, amor meu? Vale. Why can we be from... Ei! Bones a tots! Soc en Baxter500 i avui no us portaré un gameplay comentat com els que faig normalment. No. Avui portarem un repte comentat. Què és això d'aquest repte comentat? És una bizarrada que se m'ha passat pel cap en un moment d'èxtasi de drogues pures, en el qual em faré reptes així en 2.0 catxondos i no sé, la gràcia és que us rieu o de mi, no m'importa, però tot for the lols. Bé, com em veieu, avui vaig molt guapet, m'he posat una camiseta, cascos nous, m'he tallat el cabell i tal, i és que direu, Baxter, per què t'has arreglat tan guapo avui, no? Doncs perquè avui tenim una cita, i és el repte d'avui. Hem d'aconseguir una cita, però no amb una dona normal i corrent, perquè no ens neguem, les tenim totes molt vistes, estan fetes de carn, ossos, respiren oxigen, es fan avorrides a la llarga. Avui tindrem una cita amb una dona molt especial, molt única i molt diferent. Bàsicament perquè és una màquina. Tindrem una cita amb Cleverbot. Hem d'aconseguir una cita amb Cleverbot. A veure, efecte així de postproducció de la pantalla movent-se en 2.0 a l'extrem superior esquerre. Oh, m'encanta parlar-me a mi mateix de passat a futur, és molt bizarro. Molt bé, Cleverbot, per qui no ho sapigueu, vale, s'ha obert Google, per ser s'obriria porno en una pàgina de default. No, és broma, sobre porno bizarro. Cleverbot, per qui no ho conegui, és un simulador de chat en el qual tu parles amb una màquina. La gràcia és que la màquina té una intel·ligència artificial supercurrada i va aprenent de les converses que manté amb humans, per la qual cosa mantindre una conversa amb elles de les coses més bizarres i rares que et puguin tirar a la cara, i nosaltres hem d'aconseguir una cita. D'aconseguir una cita amb aquesta màquina freda, hem de creuar tota la capa de gel mecànica que la cobreix i arribar al seu cor de metall. Molt bé, repte Cleverbot, ligoteo, posem-nos guapos, en 3, 2, 1, comencem amb una fórmula d'obertura així, galant, entrant en decisió, però deixant clares les nostres intencions. Hola, preciosa. Hola, preciosa. Així és una forma galant d'entrar, però a la part de mostres... mostres que se't riuen a la puta cara. Déu meu, ja us ho dic. Ja. Vale, canvi de tàctica. Canvi de tomar por culo, canvi de tomar por culo de salir... Em torno boig. Vale, hola, preciosa. Ja. A mí no me hace gracia. No, espera, eso es muy fuerte. Me encanta tu sonrisa. Veus? Això és diplomàcia. Si una tia se't riu a la cara, no et molestes, li dius, oh, quin somriure més maco que tens. Encara que s'estigui rient de la teva puta cara, no passa res. Diplomàcia, senyors, diplomàcia. Me encanta tu sonrisa. Gràcies, veus? Veieu? Això és un... Aquí hi ha un feedback, ja no s'està rient de mi, o almenys no vull somfar la cara. Me encanta tu sonrisa, gràcies. Ara ens hem d'interessar per ella. Provarem amb un clàssic tòpicament. ¿Trabajas o estudias? ¿Trabajas o estudias? Trabajo. Vale, és una persona treballadora. Vale, s'acaban de ser els estudis, però això implica un cert punt de maduresa. Trabajar. ¿De qué trabajas? Em diu de puta, i em diu de puta, em trenca. Com que no trabajo? Però si m'acabes de dir que treballes. Te acabas de contradecir. No m'ho pilla. Ho escriuré, te acabas de contradecir. Bueno, potser és una mica amnèsica, però jo ho suportaré. Per amor, jo ho suporto. Amor es diferente. Amor, se está hablando amor. Amor es diferente. Nosotros no somos diferentes. Veus? Hem de deixar clar que hi ha una unió, que hi ha un vincle, que hi ha hagut sempre un vincle entre nosaltres. Estem per desmer. It's the same. Jo crec que empolles em parles en anglès. It's the same. Eres mi media naranja. Anem a insistir sobre el tema de la predeterminació de la parella. Amb sort s'ho acabarà creient. No. No. A tomar por culo aquesta tàctica també. Fora. Què més, collons? Sí, preguntem, bueno, edat m'esperaré. ¿Eres soltera? ¿Eres soltera? Això també, ojo, molt important preguntar-ho, molt important, perquè allí se'n pot anar l'empresa preta pel cul. Sí, vale, resposta positiva. ¿Eres soltera? Sí. ¿Qué más era? Ah, sí. ¿De qué trabajas? Ens hem de interessar per ella, preocupar-nos. No trabajo, bueno.
Vale, no entrarem en aquest bucle un altre cop. Vale. Ara és hora de parlar una mica nosaltres, perquè també vegi que volem aportar, no només rebre. Jo estudio filosofia. Veus? Com tu treballes i jo estudio. A veure què em diu. Ah, genial. Va. Aquesta genial una mica em suda la polla, però bueno, se m'acaben les idees. ¿Crees en el amor a primera vista? ¿Crees en el amor? Bueno, era una pregunta i m'ho ha posat com una afirmació. No, tu? Desde que te he visto, sí. Desde que te vi... vamos, bueno, no te he visto. De partes de... ¿Qué polles em parles en francès? Però si no tinc ni pau en el francès. Je ne parle français, pardon. C'est pas lettre, c'est pas no. Hola. No només l'entenc, es veu que tampoc no sé ni parlar. Tu lo mismo. Vale. ¿Quieres sexo? Ja està, se m'han acabat les bases de diplomàcia. Se m'han acabat... ¿El qué? Quiero que seas la madre de mis hijos. És una frase molt bonica per dir-lo a la primera cita. Lo soy, pero ¿cómo que lo eres? ¿Tenemos hijos? ¿Desde cuándo tenim fills? ¿Tienes 16 años? No! Però si tenim fills! Com vols que tingui 17 anys? 16. A veure, això tenim que aclarar. Ho tornaré a preguntar. Tenemos, no, joder, que me lo escribí por dislexia. ¿Tenemos hijos en común? Ay, no. ¿Tenemos hijos en común? És verdad, lol. Vale, això és un gir bastant inesperat dels events quan vols lligar a una tia i de cop resulta que realment és la mare dels teus fills. ¿Cómo se llaman nuestros hijos? Anem a riure un rato. Nuestros hijos, bueno, però ¿cuándo porto la vídeo? Ah, cool. Sembla un tipo. Como tú quieras. Oh, sí! Soc el pater familias. Uau, soc el patriarca, Déu meu, tinc fills, no ho sé, i ara que m'he enterat em toca posar-los nom. És genial, és com els Sims en la vida real. Se llamará... Espera, primer de tot. ¿Cuántos hijos tenemos? Hola, espera. ¿Cuántos hijos tenemos? ¿Cuántos hijos tenemos? Això és important, això vamos a ver-ho, ¿Qué? ¿23? Com que 23 fills? 23 anys, no, que... 23 i jeroglífic raro. Deberías haber abortado. Deberías haber abortado porque ara la teva vagina té que ser com el túnel de Collserola. ¿Por qué no vas tú? Pues porque no me puedo embarazar yo. Pues mira, mierda, ¿qué tal ello? Porque no me puedo embarazar ello. Ello no me ha podido embarazar. Pues en mi casa, ¿dónde crees que estoy? Quines bizarrades m'està contestant la dona aquesta. Fumes crack? Fumes crack? No és una pregunta, aquest cop sí, és una afirmació. No. Speed. Speed. Si ho pilla. Speed. Sí. Atenció, a veure, tinc... Hola, que bèstia. Tinc una exnòvia que no me'n recordo d'ella, amb la qual he tingut 23 fills. I és una espitòmana de merda. I hola, quina puta la noia. Déu meu, jo que només volia lligar amb una tia que no sap ni treballa o no, clar, està fotent espit tot el dia. Eres una drogadicta y tu vida es basura. És bo que ho sàpiga, és, no sé, un reflexe, no? No, yo soy Dios. Hola. Dios se mete speed. Adiós. Adiós. Molt bé, fins aquí he arribat. Bueno, senyors, fins aquí aquest gameplay bizarro del Cleverbot. Recapitulem una mica el que ha passat. He anat a conèixer una tia que no sap si treballa o no, m'ha engegat a la merda, s'ha rigut a la meva puta cara per després descobrir que evidentment ja havia tingut un rotllo amb ella, 23 fills, es fot speed i resulta que m'he follat a 10.
Coses d'aquestes arriben. Una nit qualsevol. Moltes gràcies per mirar aquest vídeo, ja sabeu, si us ha agradat comenteu, si us ha agradat un like, si no un dislike, si voleu subscriure-vos, sí, si no em podeu enviar